Avui passegem per un poble situat al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Som a Mura. És un dels pobles més bonics de Catalunya i cada cap de setmana s'omple de visitants. Però què fa la gent de Mura? Benvinguts al Fort de Mura. Com podeu veure, aquí fem bon pa de pagès, coques, carquinyolis, una mica de tot. Aquí a Mura tenim els millors productes artesans i de proximitat. També tenen hortalisses, com la col i els tomàquets. Fan uns embotits excel·lents, com la botifarra o el fuet. Són artesans i treballen la fusta per fer tot tipus d'objectes. Per menjar no patiu, que en el poble hi ha molts restaurants. Això sí, penseu en reservar. I també hi ha allotjaments. A Mura també fem oli. Hem recuperat les varietats, com pot ser la corbella, la verdal manresana i la vera. Mura és un poble encantador, ple de gent que treballa per oferir uns productes únics. Un lloc màgic que has de visitar. Benvinguts al Bages. Benvinguts a Mura.